fem aquesta lectura de poemes per la memòria històrica aquí a l'estació de Sant Llorenç. Enguany amb una petita novetat, que és que a més de la lectura de poemes incorporant també una representació teatral. Com aquí s'allargarà el temps, el que és aquesta activitat, procurarem de la següent manera a fi que ningú se cansi. Primer farem lectura d'una sèrie de poemes, a continuació la banda ens interpretarà una obra. Aprofito per donar moltes gràcies perquè sempre que els demanem que siguin aquí, que n'hi ha tots ells, sempre responen positivament, per tant, moltes gràcies. Després de la lectura i de la interpretació dels poemes, de la interpretació per part de la banda d'un poema, perquè és un poema, segons m'ha dit el president, llavors s'ho explicarà. A continuació, la llarga nit de Can Sales, ja en parlarem en aquest moment, tres actrius parlaran d'una època difícil, dura, que va ser la de les dones republicanes tancades a lo que és avui la biblioteca, que se denominava biblioteca provincial, temps, de vora Santa Creu, allà en aquell barri, a Can Sales. Una presó només de dones, llavors d'elles els certificaran i farem una petita introducció abans per situar-vos exactament a lo que era i a lo que passava en aquell moment. Ara també un parell de col·laboradors, alguns forçats a darrera hora, perquè ha hagut un pot de problema perquè les persones que havien llegit no han pogut venir, llavors he demanat per favor a les persones que passen. Vos llegiran aquests poemes i comencem a sentir. Moltes gràcies. Introit, Vicent Andrés Estanyés. Oficieu amb mi, companys, pels afusellats, pels nostres morts. Pujarem els morts a l'altar, un per un, en un silenci extens. Els morts, de cara a l'assemblea, inermes amb la seva mort. Pujarem de vots als graons. Invocarem amb veus de pols. Us demanem pels nostres morts. Castament obrirem les mans. Humiliem els nostres fronts fins tocar la pedra de l'ara. Us demanem pels nostres morts. I callarà tota la terra. Pels morts d'amarga copa sola. Pels morts de l'ala desvalguda. Concentrats arreunits companys. Sereu mort entre els nostres morts. Que ningú no toqui aquest arc. Que ningú no toqui aquest foc. Davallarem solemnament al costat dels nostres germans. Meditarem intensament. Us demanem pels nostres morts. Ens inclinarem reverents fins besar la d'algú de terra. Després ens agenollarem pel que ha molta marca al pit. Us demanem pels nostres morts. Us demanem pels nostres morts. Dignament, després, en filera, retornarem al sol, la vida, els incunables, els tercets i les cuixes de la tendresa. Passarem després entre els àlbers, i aquests àlbers seran els morts. Refilaran entre les fulles, les ales breus fugisseres. Retornats als nostres treballs, pensarem en els nostres morts. Retornats al treball dispers, al llit de mots esperat. Encendrem la tasseta d'oli, una flama pels nostres morts. Us demanem pels nostres morts. Us demanem pels nostres morts. Casa de Misericòrdia. El pare afusellat, o com el jutge diu, executat. La mare, la misèria i la fam, la instancia que auguria escribo máquina. Saludo al vencedor, segundo año triunfal, solicito a vuecencia
deixar els fills dins la casa de misericòrdia. El fred del seu demà és una instància. Els orfenats i hospicis eren durs, però més dura era la intempèrie. La vertadera caritat fa por. És com la poesia. Un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. Joan Margarit. Grills al món enganivet de Trenc de Pa, de Joan Navarro. Fugiu, guilleu, puput del cos, brivall confús del somni. Pel camps se'l queden astres esmorteïts i una gitana que el diu l'aventura perquè es muda i a vegades cega. I ton cas, company de cuques, ferit damunt l'herba, ton cas, una sangonera de la terra, gerra plena d'or. I tu, coixet, dels arbres i del mar, salses pel teu plat que l'eure atura, salses pel gebre del nostre finit palau d'arena. Randes d'exili, Pere Quart. Una nit de lluna plena tramuntaren la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pell. L'estimada m'acompanya de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, magec i besa la terra i la corona en l'espatlla. A Catalunya deixi el dia de ma partida, mitja vida com dormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sens viu. Avui en terres de França, i demà més lluny pot ser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança lliure. En la terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Que el pins senyessin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i la platja un tendral que bategui com una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita que la somia molt. Va explicar la temàtica del vespre, tot d'un m'ha venit cap una compositora, que és la Matilde Salvador de Castelló. Va ser una dona molt reivindicativa i que va aconseguir coses que és molt difícil dins el món de la música i ara és molt masclista. L'any 74 va estrenar una òpera en el Liceu, que a dir-les. Llavors avui vos interpretarem una obra basada en Sofí de Formentor de Postillolera de Matilde Salvador.
abans de començar aquest altre acte per la Constitució, m'agradaria que si teniu els mòbils connectats a fotogràfic en silenci, perquè molesta molt mentre estàs fent la presentació, que te soni. Tres actrius excel·lents, na Mercè Sánchez de Jordana, na Francesca Badell i na Rosa Serra, us contaran les experiències d'algunes de les preses republicanes cansades a partir d'un llibre de Margalida Capellà titulada Dones republicanes. Sota la direcció d'Antoni Galmés, l'obra recull els testimonis de 3 dones supervivents a la presó de dones de Can Sales de Palma, composta que actualment hi ha a la Biblioteca de les Illes Balears. Succeeix això durant els anys immediats a la Guerra Civil, anys de represàlies, d'acusacions, de morts i de fam. Entre les més de 1.000 preses que passaren pel centre penitenciari, una protagonitzà un dels més tràgics successos i aquesta fou la dirigent comunista d'origen extremeny Matilde Landa, quedada a Palma des de la presó de les Ventas a Madrid. A través de 3 relats es va desgranant la història de les preses, de lo que era el dia a dia i sobretot de lo que eren les llargues nits que passaren a Can Sales. Dones que estaven empresonades allà no perquè fossin dones que haguessin comès algun delicte, sinó senzillament dones empresonades pels seus ideals republicans, a un lloc on hi comandava el dolor i la repressió baix la mirada despietada de monges que feien la feina de carcelleres. Dones malaltes que passaven fam, que patien tortures i que si tenien sort no acabaven al mur del cementeri de Porreres per ser afusellades. Si tenien sort, veien sortir de bell nou la llum del dia i podien cantar una vegada més l'himne feixista del Cadasol. Avui, un any més, recordant totes aquelles persones que patiren en una guerra i en una postguerra que de civil no en va tenir. Vola pensament amb bales daurades, reposa pels cingles i pels turrons, on exhala el seu aroma suau, l'aire dolç de la terra natal. Saluda la vora del Jordà, les derruïdes torres de Sion. Oh, pàtria vella i abandonada, oh, record tan grat i fatal. Arpa d'or de fatídics poetes, per capells esxilent del salze. Reviu el record en els nostres fills. Parla'ns d'aquell temps que succeí, com també del record de la vella Jerusalem. Canta'm una ària planyívola, o que el Senyor t'inspiri una melodia que atorgui virtut al patiment. Vola pensament amb ales daurades, reposa pels cingles i pels turons, on exhala el seu aroma suau, l'aire dolç de la terra natal.
I talment el fum d'un foc no colgat encara, s'enlairaven les ànsies de llibertat de les preses, estretes, brutes i malnutrides de la presó de Can Sales de Palma. Com si fos una àrea de Verdi, en revinclen coll avall les paraules d'aquelles dones que visqueren dins aquell enfony custodiat per les monges de la Caritat. Dones desposseïdes de tot, privades de familiaritat, d'identitat, dones que s'estrenien cada vegada que sonava una campaneta, dones supervivents que en els albors del segle XXI en pogueren explicar les seves experiències. Això és el que m'explicaren aquestes dones republicanes que, com unes servidores, lluiten perquè no triomfi sobre mi. A veure, i ara per què no m'ho voleu contar? Ai, jo t'ho contaria tot, però avui és dissabte. I és dissabte anem a ballar en Soner Vamos los Melones. A més, no sé conversar en castellà, jo. Bé, són dues raons per premi, no heu de xerrar en castellà, i per què? A més, a l'hora convinguda vos te ballarà los melones. Jo per on he de començar, jo Però al principi ja comença. A la ciutat de Nàpols hi ha una presó, la vida mia. Hi ha una presó, la vida mia, la vida amor. Hi ha 29 presos que canten la cançó, la vida mia. Que canten la cançó, la vida mia, la vida amor. La dama està en finestra, que escolta la cançó, la vida mia. Que escolta la cançó, la vida mia, la vida amor. Els presos s'entemeren, ja no cantaren, no, la vida mia. Ja no cantaren, no, la vida mia, la vida amor. Per què no cantau presos? Per què no cantau, no, la vida mia? Per què no cantau, no, la vida mia, la vida amor? Com cantarem, senyora, si estam dins la presó, la vida mia? Si estam dins la presó, la vida mia, la vida amor. Sense menjar ni beure, més que una volta al jorn, la vida mia. Més que una volta al jorn, la vida mia, la vida amor. Son pare morí en el front de Son Carrió. Sa mare, per evitar mals pitjors, va fugir a França. El seu marit, un alcudienca amb qui s'havia casat durant la Guerra Civil, estava empresonat. Mentrestant, ella, com a membre de l'organització de dones antifeixistes, col·laborava amb les monges i amb els metges de l'Hospital de Ciutadella, desbordats pel nombre de ferits. Isabel Coll, a veure si ho dic bé, fou detenuda el 39 i l'acusaren d'auxili a la rebel·lió. No es veurà? Sí. D'acord. Condemnada a mort, va veure finalment la pena reduïda a 4 anys i mig de presó, la major part dels quals els va passar a Can Sales, a Palma. L'any 2002, el PSOE li oferia el Premi Nacional Rosa Manzano, en reconeixement a la seva lluita per la igualtat i la justícia. Mos situarem a l'any 36, a Ciutadella, on vostè resideix. Sí. Bé, allà mon pare era conegut com els Maunes i havia obert una llauneria i el meu enamorat, que era d'Alcúdia, jo el vaig conèixer perquè va venir a pescar de llagostes. Tots els joves d'Alcúdia venien a pescar-ne a casa nostra. Sí. Jo, dia 1 de maig del 36, vaig recitar una poesia en el Teatre d'Esborn. Vaig passar una vergonya. L'he recit. I tant? Sí, espera. Ven, oh Mayo, que te espera la gente y te saludan los trabajadores.
Dulce Pascua de los productores. Ven y mira, como brilla el espléndido sol al salir el obrero del trabajo, la vista tiene fija en la aurora. Ja està. Això és poesia. No era bo d'aprendre, no, aquest poema? Però enhorabona, vos i sector. Ai, fieta, quan va esclatar la guerra, el meu enamorat era ciutadella i a que nostra li van aconsellar de tornar a Mallorca. Però quan va arribar-hi, sa mare ja havia tastat oli de ricí, perquè es veu que havia maleït en veu alta uns avions que sobrevolaven sa zona. Sí, Madó Blanca, la meva sogra, era molt afalagadora, però quan va veure el seu fill que tornava, el va renyar. Però, i per què has tornat? Mare, és que Annabel te m'han No, dit que... Annabel, res, torna't a embarcar, que no veu com estan les coses per aquí, no han de venir més maldades del que estan. No, por favor, mare, no besades, memoris. Iau? I se va tornar a embarcar cap a Menorca i se va presentar a ca meva. No, jo li vaig fer la mateixa pregunta que li havia fet sa sogra. Per què has tornat? Ah, clar, li vaig demanar per seguretat. I com que ell no tenia manera de guanyar-se la vida, se va ficar a l'exèrcit. Mentrestant, jo ajudava les monges de l'hospici, com que jo pertanyia a les dones antifeixistes i jo feia el que me manaven. Mira, per exemple, m'encarregava d'obtenir permisos per organitzar tòmboles. No, que per cert, la qüestió dels permisos s'arranjava en el quarter de la Guàrdia Civil i el comandant era mallorquí, era de Salva. Ah, sí? Sí. I què li deia? Ai, Bernat Pallori. Era alt, ben plantat, i a mi me deia, morena. Oh, ja tornes a per aquí, sa morena. Sí. I mira quina coincidència més fatal. El dia que em vaig jutjar, vam haver d'esperar que acabés un altre judici a la sala. S'obriren les portes i quina no va ser la meva sorpresa, que el vaig sortir d'allà de dins, emmanillat. El matara? Tot d'una. Em va clavar una mirada que jo això no oblidaré mai. A vos quan vos varen detenir? Ai, no em demanis quin dia va ser, perquè jo no me'n record, Fiona. Va ser després del desembarcament dels nacionals. Cada dia la Guàrdia Civil venia a casa. Un mateix guàrdia va venir 3 vegades, acompanyat d'un altre falangista, que en un altre temps m'havia demanat per festejar. Sí, era falangista de fe de missatge, era pelut, era molt mal fet. Mos hauràs d'acompanyar a comissaria. Anirem a cas Comte de Torresaure. Ja hi fieta meva. Del disgust, me va desaparèixer la menstruació. Jo tenia molt de fred i en aquella casa només hi havia militars escrivint a màquina. La renou de les màquines se'm va quedar gravat. Al cap de 2 horetes, però, em dugueren a la presó de l'Ajuntament. Fosca com una cova. Allà em vaig trobar amb altres dones més grans que jo. I la filla del llauner. I tu? Per què? Exacte, per què? I jo, fieta, jo llavors no tenia família, però... I un falangista, que era bon fieta, va ordenar que duguéssim menjar de l'hospital. Però al cap de 2 dies mos tornaren a venir a cercar i 2 guàrdies civils m'anaren en cotxe a un edifici de la plaça, on s'havia de celebrar el judici. No. Ells van ser bons amb mi, m'aconsellaren, xerra poc, fieta. Vam pujar unes escales i em van dir, ara hem d'esperar que ens cridi. Ah, i va ser aquí quan s'obriren les portes i la seva mirada se va creuar amb en Bernat Pallori. Sí, El tal guàrdia bé. civil de Saura. Sí, jo el vaig sortir d'allà, cap pelat, amb aquells ulls grossos que tenia. Em va pegar una mirada que jo no oblidaré mai. Ai, fieta, i llavors jo vaig entrar atabalada i me van seure enmig de 2 guàrdies i jo només sentia les màquines aquelles i jo era rebel·la, jo em volia defensar de les acusacions. Cállese que el rey no tiene ninguna razón. Xxt, fieta, calla, em deien. Fieta, calla, que se posaran negres en tu. Debemos condenar y la condenamos a la pena capital. Figuret, i jo me vaig posar a tremolar i els guàrdies, fieta, que ho fan a posta per fer-te por. Després d'una estona va tornar a parlar el jutge.
Gracias a la benevolencia del caudillo ya saldrá de aquí con la pena de muerte conmutada por cadena perpetua. El rehén se puede ir. Jo la duguera? I després de passar uns dies a l'Hospital d'Infecciosos de Mó, em traslladaren a Can Sales, a Palma. Desterràrida. Sí, just arribaré, la superiora ja em va castigar una setmana, està tancada dins un enfont. Perquè vejam, les mallorquines eren poques i acostumaven a comunicar-se amb els seus familiars del carrer per la finestra. Però aquell dia n'arribaren d'altres, de Madrid i de Barcelona, no? I les mesures disciplinàries se van extremar. A mi m'avisaren que un germà meu venia a veure'm perquè em volia dur una lletera amb arròs i amb coca. Entre vostè i jo, un Sí, però quan jo al jutjar baixava les escales, la superiora me va cridar. Què feia xerrant per la finestra? No, germana, jo no ratllava ningú. No vas enlloc au per endavant a rebràs. No, però és que jo no... Au per amunt! Passa que te duré allà on no hi plou, veuràs. Me va fer passar en aquell forat i me va estirar el cabell que quasi me'l va rebassar. I la coca del meu germà la posaren a la venda l'economat. No, tot el que prenia no venia, no. Sembla poesia, però no és. No, no ho és, no. Realitat pura i dura. No, des del primer dia la superiora em mirà amb mal ull. Em feia arribar l'avís. Sabeu, coll Martí, la superiora dice que vayas i la superiora... Maleducada, o no sap que dins la capella no xerren. I venga, 8 dies més dins la masmorra. A un altre dia, que érem a la filera del menjar, i com que jo havia arribat a darrere, la superiora que abocava amb aquells cullerots dins aquells platets de llauna que teníem. I com que jo era a darrere, en veure el que m'havia abocat, que no m'havia tocat tada ni gent d'arròs, li vaig dir: ai, sort Maria, i tot és aigua, tot és aigua. Doctor, no em tindràs per xerradora. Me va pegar amb aquell cullerot damunt la mà que me va caure el plat en terra i aquell dia no vaig poder menjar. No, sort Isabel i sort Maria se n'adonaven del tracte injust que jo rebia. I de vegades me demanaven que les acompanyés a la llonja, a comprar peix, o cossiols en el carrer del Socors, o... Beleta, no te pot canviar i mos acompanyaràs. I jo pensa i no tenia res per posar-me. Ai, això, bé, això, un any, per la Mercè, me la giren Miss Itàlia. I això millors. I jo pensa, i me vestien amb un llençol i amb dues coixineres que em feien de màniga, i deien que era guapa. I encara ho sou, encara ho sou, que sí. Pensa, A veure, i una Miss a Can Sales rebia qualque privilegi? pensa, i dormien damunt marfa, que això ja no era ni de palla ni de clí, només era pols. I per les forasteres, la marfa que era un petate. No, les castaquistes m'ho rifaven garrobes. Un dia me tocaren a mi, les garrobes, però no les vaig voler. Les vaig dir: perdonen que se las desprecie, pero en mi casa somos pobres y las algarrobas se las echamos a los mulos o a los conejos. No en volia. I de la Matilde Landa què en sabeu? De Matilde era un sol, però com que no volia batir el set, a l'hora de dinar la cridaven al despatx i la martiritzaven. La volien humiliar. A mi no em contava el que li deien perquè jo no era ningú. Ella ho contava a les madrilenyes. Però qui era que la cridava? Sí, i quan era la superior era un militar i ell ho tornava amb aquells ullets inflats i tant plorar. I per afegitó no la deixaven dinar. Arribava a estar tan prima que li van haver de posar indiccions. I clar, justament la infermeria era dalt, prop del terrat, i van dir que s'havia tirat dalt a baix del terrat, però jo no m'ho vaig creure mai, i les meves amigues tampoc. I do? I dona Matilde tenia massa seny per suïcidar-se. Jo crec que a Matilde l'empenyeren, i les monges escamparen això del suïcidi.
Ja no sóc. Ja no tinc. Ja no vull ni voldria. Què no sóc? Què no tinc? Què no vull ni voldria? Una cosa que el temps inclement em prendria. Clementina Arderiu, cant i paraules. Jo per mi que la cosa no va anar així. Ah, perquè vostè la coneixia, no m'ha dit l'home, no? Sí. Ai, i mos podries explicar alguna cosa? Sí, Margalida, però abans m'hauries de presentar, que sap que cada gent si mateix, o no? Tinc raó. Va, anem-hi. Ara, allà. I jo no sé cap allà. Estima! Dolores tenia un novio i per Nadal li va regalar un pollastre blanc i negre que 3 pessetes li va costar. Un pollastre blanc i negre que 3 pessetes li va costar. Dolores agafa el pollastre i el fica a l'oll i veu per amor. I diu a la seva sogra qui vol pollastre que en compri un o no. I diu a la seva sogra qui vol pollastre que en compri un. La sogra, tota emprenyada, pega portada i li fot el nas. Ai, mala puta i mala criada, i tu la m'has feta i la pagaràs. Ai, mala puta i mala criada, tu la m'has feta i la pagaràs. Xic-xic-pom. Vaig quedar meravellada amb la història d'Anna Francesca Llopis. Fins i tot resultaria còmica si no fos per les conseqüències tràgiques que va tenir. El desencadenant de la tragèdia va ser el xoc pasqual. Sí, perquè Franco, en plena guerra civil, va prohibir fer panades. I aquesta decisió a Anna Francesca li va caure molt malament, ja que, de qualque manera, alegraven la Pasqua Florida. I va decidir donar veu a la seva disconformitat d'una manera bastant arriscada. Com que havia d'enviar una pomada a la seva germana Margalida, no és veritat, que vivia en el coll d'en Rabassa, va adjuntar a la catseta de somnuent un escrit d'una expressivitat clamorosa. Mos pot dir què deia? Sí, deia, muera Franco, viva España, miaja y largo caballero. Deixà el paquet a l'agència de transports i dia 10 de maig del 38 era detinguda per mort de la seva gosadia. Una temeritat, expressar això en un paperet. Sí, un poc coneixement també. Que jo no era franquista perquè és que en Franco mos obligava a patir. Vostè troba que havia de prohibir que matassin porcelles, xots, cabrits, no pogueren fer panades, ni rubiols, ni res per a Pasco. I les balades d'estiu tampoc no podíem seure a la fresca perquè passaven els falangistes i mos cridaven «Au, geure, passeu per endins!» Sí, jo ho entenc, que vostè es volia esplaiar, però ni tan sols va prendre la precaució de ficar-lo en un sobre, un escrit. Res. El podia veure qualsevol i així va ser. La Joana Roger, s'encarregada de l'estació d'Escoll d'en Rabassa, s'escandalitzà i en llegir-lo va cridar el seu home. Tomeu! Ei. Mira quines coses que escriu la Francisca, la seva germana. Ura! Això és perillós, això cremeu, Sí! Cremau? Oh, sí, ja el cremaré. I pot pensar si el va cremar. El va donar als falangistes. No va tenir altres feines. No, però va acabar molt malament aquesta dona. Separada de Somo, morir tota sola a l'hospital i ell ni tan sols volia que els fills l'anessin a veure. Per culpa seva, dia 10 de maig del 38 a migdia, el caporal de la Guàrdia Civil de Santanyí i una altra guàrdia se presentaren a Can Nostra. Què no és, Francisca? Som aquí, bon dia, tècnic. Bon dia, Francisca. Ara te volia demanar en guardes de cartes. Cartes? Sí. Sí? Era. Me les mostraries? Sí. Són cartes d'amor, d'en Tomeu. Sí, d'en Tomeu. Tomeu té bona lletra, sap escriure, és molt romàntic. No, estones, i era molt romàntic, en Tomeu. Corral? On teniu? Sí, allà darrere, però està fet un desastre. Aquí podríem anar. Pot pensar, a més hi ha 4 tastos de quan fem matances i està tot brut, fet. En feis? De matances? No. Ara dic matances i no sé per què dic matances, no. No en feim, si no en podem fer, no en feim, que hem d'anar a fer matances. La dona t'hauria de parlar amb vos un moment. Li va dir ma mare. Tenc ordres d'endur-me amb la vostra filla a ciutat.
A ciutat! Pensa tu, no hi té cap feina. Són ses ordres, madoneta. No, i no se l'han donat. Cap més podeu triar. O bé amb el cotxe oficial, o poden acompanyar els vostres familiars en cotxe particular per no moure tant d'escàndol. Bé, doncs, ja demanarà la seva germana. Bon dia tenc. Sí. I me deixaren a la direcció de policia. Me demanaren el nom i m'embarcaren cap a Can Sales. I tot d'una allà me sortiren a l'encontre unes preses. Diuen, és presa política o comuna? I jo, no som política. I jo he robat. No he robat. I jo he matat. No, jo no he robat ni he matat i jo era molt ninota, jo era tan ninota que no sabia ni el que era. I l'endemà vaig demanar permís per escriure a ma mare i me'l denegaren perquè m'havien assignat un jutge. I qui era el jutge? En Mateu Boxensó, un militar dolent. Els seus companys me compadien, deien, pobra nina. I passar un altre dia me dugueren davant d'aquest jutge. Coneixes aquesta nota? Sí. Digui-ho més fort. Sí. Ah? Sí. Qui és en Tomeu que el dentei? El meu enamorat. Ah? El meu enamorat. Ah, això. No és cert que va ser ell que et va obligar a escriure això? No, senyor jutge, ja l'he dit. Digues, no és cert que va ser ell que Aquesta et nota va anava obligar... per la meva germana. Digues, no és cert que va ser ell. I doncs? Així va acabar la cosa. Ell que sí, i jo que no, i que no. Marianita sentada en su cuarto no paraba de considerar si Pedrosa me viera bordando la bandera de la libertad. Vaig sortir des d'espai del jutge i per la finestra vaig veure un amic de la família enviar-lo a droguer amb una camilla de falangista que feia de sergent provisional i ell sempre m'havia considerat la nineta dels seus ulls i jo em vora. Se m'eixamplà el cor i dic, Biel, si veus amb un pare, digue-li que estic bé. I en Biel allà dret, aixencat, amb els braços fent nans al riu que te riu, i jo torno a mi, Biel, si veus amb un pare. Bueno, la Maria Bequeina d'hora ballava que me decantaren de la finestra. Vinga, deixa fer aquest imbècil. No, és un bon amic de la família. No, ho era petita. Ara ja no ho és. Mem, i una mala jugada? Sí, ni de sabó que una presa que feia treball de neteja per reduir condena va sentir en Biel i altres dos que deien li heu de fer confessar que ha estat en Tomeu que ha escrit el paper perquè és un comunista rematat, un pájaro de cuenta i l'heu de matar. A sus hijas llevan a la sala por ver si algo pueden conseguir y contesta Mariana muy firme, no confieso, prefiero morir. No la farem. No, en Tomeu feia el servei militar i extremava la prudència. Però a mi me jutjaren el dia 24 de juny del 38 a les 11 del matí. I quan vaig arribar a Can Sales, totes me demanaren si havia signat. Jo no he signat res. Quedaren de cera. A sus hijas llevan al cadalso, mucha gente llorando allí va, y sus hijas por detrás decían, vuelve a casa querida mamá. Pena de mort. I no, i amb Sant Joan. Condenat a mort durant 9 mesos. El jutge em reclamava cada 15 dies en el seu despatx. Si no confesses que va ser el teu promès que et va obligar a escriure aquestes paraules, t'afusellarà. I una vegada, i una altra, i jo vaig emmalaltir. Però sabia que no tenia altre remei que continuar vivint. I allà a Can Sales hi havia altres al·lotetes de la meva edat i jugàvem a conions. I a nines de les preses també, saps? Que mos entretenien de molt. D'alguna manera vos havia d'entretenir. Sí, també feia. Lo pitjor sap què eren? No. Lo pitjor eren les monges, però. Perquè eren la pesta. I lo pitjor era solo Úrsula. Era la superiora. Sí, la superiora era un civil. Només arribava a dir, yo he venido a guardar presas. I allà on rebíem visites, m'anava a posar-hi una reixa perquè no poguéssim abraçar els nostres familiars. I a una dona deia que parlava en castellà com en xampurrat. Li va fotre una voltada. I a una presa
que li va retreure que acceptassin servir-nos un menjar tan magre, sent com eren monges de la caritat i van timar. No hay caridad para Rojas. Un altre criminal també era don Valentín Herrero. En el seu primer sermó va dir: Vosotras, presas, sois muy bonitas, pero sois como sepulcros blanqueados, por fuera muy bonitos, pero por dentro guardáis la podredumbre. Totes el varen xiular. Sí, i mos castigaren a totes una setmana. Després del suïcidi de na Matilde, don Valentín va voler donar la presó. Na Matilde l'Anna. És que no havia començat a parlar i després m'he quedat corcuda sense la història. Sí, no, ara doncs... Sí. Va. Perquè ell va fer aquesta missa i va dir: Esta missa és per a Matilde l'Anna. I en aixecar calça va caure en terra covat. Tal vegada va ser per penediment que duia de dins o per la dolenteria. No, perquè Sor Úrsula no la deixava viure na Matilde. La tancaven, la castigaven, la tancaven dins un enfony i el dia que se va suïcidar... Però és vera que se va suïcidar. Ves, i jo la vaig topar de vora la porta de l'enfony, que semblava com a transfigurada. Em va suplicar que callat, va dir: Cállate pequeña, vale, no le digas a nadie que me has visto. I jo volia pujar en el terrat per passar una estoneta amb unes perinetes, unes preses vees, i van d'arribar-hi. Que vaig sentir escrit d'aquelles preses. Perquè vos no havíeu sospitat res. No, això no. Aquelles preses contaren que se va seure damunt la barana, les canes en el buit, i ella d'alertant: Matilde, cauràs. Dit i fet, va aixecar les cames i per avall. No, a mi me torturaren els remordiments. Però la seva filla Carmen, que viatjà a Mallorca, me va tranquil·litzar. Va dir: su decisió estava tomada. I de llavors jo, tota la vida he estat malalt. I sempre t'ho prenc de pastill. El metge diu que són nervis, però no. Oh, qué día tan triste en Granada, y a las piedras hacía llorar, al ver que Marianita se muere en cada alzo por no declarar. Adeu, amor. Adeu, muntanyes. Oh, les veus de misteri de les viles llunyanes. La guerra els crida, silents, en l'ombra. Alcen els morts focs inefables. Oh, les veus de misteri dels morts i de les flames. Adeu, amor. Adeu, muntanyes. Crits de banderes trets en la tarda. L'hora l'infant vora la mar. O les veus de misteri de les dones irades. Adeu, amor. Adeu, muntanyes. Baixa la nit. L'exèrcit marxa. Un fred de gel als ossos calen. Oh, les veus de misteri que en la font de nit clamen. Adeu, amor. Adeu, muntanyes. Miquel Àngel Colomà, presó de Camp Mir, 1937. Jo també som d'esperar que se va tirar, eh? Piscata! Sí. Na Francesca Pisà pot presumir de la singularitat d'haver estat empresonada sense cap motiu. Detinguda en el juny del 37, fou jutjada el 12 d'abril del 38 a l'Escola d'Arts i Oficis per un tribunal que li demanava la pena de mort. Anem a veure, segons els documents que vaig poder consultar, diuen: los antecedentes señalan a Francisca Pizá como de izquierda extrema, desvergonzada y anticatólica. Avui, na Pisqueta, que és així com l'anomenen, no és una vella nostàlgica, tot el contrari. Encara cova desig de venjança que en lloc de pagar-se revifen així com passa el temps. Mireu, hi ha una anècdota que... No, això no ho contis. Bé, ui, És que si no ho contis... van anar de viatge Ara a ho una conta. associació de pensionistes i van anar a visitar el Valle de los Caídos. Sí. I ella se va entestar en potonejar la tomba d'en Franco. I tothom la desafiava i deia: no ho fareu, no ho fareu, no ho fareu. Fonter, no ho faré. Monteu. La va potonejar 6 i 7 vegades. No és vera? Sí. Aquesta espardenyera d'ofici era casada amb Matías Guasp, un regidor republicà de Consell. Potser els problemes li vingueren per aquell cantó, perquè vostè no tenia cap relació amb la política, no és vera? No, jo no era guerrera ni era res, jo no puc parlar de la guerra. Mira, primer van agafar-me a l'home, que li feren veure un pitxer d'oli de ricí que quasi me'l maten. Però el seu patró era falangista i quan va veure que se l'enduien diu: què fa aquí aquest? I el deixaren partir. Però al cap de 5 dies vaig topar amb Pep
que era el meu cunyat, i que me digué que jo li havia d'entregar tot so que jo tenia, perquè si no me matarien en Maties. I clar, vos... I clar, jo me vaig llevar les arregades, l'anell d'escasar, la cadeneta, tot. Després, per compensar-me, m'enviaren una creu de llautó que duia la inscripció Amo a Espanya. Només que jo no l'estimava gaire, Espanya. Bé, és igual. El cap de darrers 9 dies me detengueren. Me va venir a cercar en Maties, el cosi del meu home, que era el sai del poble. Però i tot queda en família? Tot! Tant la del meu home com la meva anaven en sols nacionals. I tot Consell que hi anava. No sap vostè com era de conservador, Consell? Jo ara no ho sé, perquè no hi són tornada. I he d'anar a cercar jo, allà. No té cap feina. Bé, el cas és que aquest cosi del meu marit me ve a cercar. I me diu que el Batlle me vol fer una pregunta. I qui eres, Batlle? Un poc de vergonya, un cabró. Ja l'he dit. Bé, és igual, no m'hi ha Jaume. A total li deien cada àmbita. I què vos va demanar? Pensa tu. Jo encara l'espero. Érem així, jo què sé, 7 dones agafades així com així, i mos van dur cap a ciutat, en las hermanitas de los pobres, en el carrer de Can Sales, número 40. Per mi que eres 13, no? Bé, 13, és igual, no ho sé. Allà, a Can Sales, hi havia la Maria Lluïsa, la Joana Marquès i alguna més. Per cert, la Joana Marquès la vaig trobar fa ben poc i no la vaig conèixer. Tan guapa com era. Piscata, s'edat. Després de ser detenguda, mon pare i mon mare no sabien res de mi. Estigueren 10 dies sense rebre notícies meves. Tot d'una Can Sales hi havia, jo què sé, 10 o 15 dones, totes agafades així com així, però amb el temps arribaren a ser més de 1.000. I com comprendrà, hi havia de tot. Ho crec. Jo encara no sé per què m'agafaren. Un dia Can Sales però me va venir a veure un militar. Francisca, Sí. m'has de dir un guarda de la bandera republicana. La bandera. La bandera? Quina bandera? O tenies una bandera? Jo no tenia cap bandera i jo no sé ni de quin color era aquella bandera. I doncs? I doncs jo què sé, i doncs me vengueren un parell més i me posaren una pistola en el front i dues en el cotrell. ¿Dónde está la puta bandera? No ho sé, jo no he tingut cap mai de bandera. Mai! I ai, fieta! Consell de guerra, érem 29 i demanaren 24 penes de mort, i jo entre elles. Al cap d'un mesos, però, em commutaren per confiscació de béns, multa i cadena perpètua. Jo no sé per què, però jo sempre vaig pensar que no me matarien. Sí que confio molt. Ai, sí, vida, és vera. Jo no vaig conèixer gairebé l'Aurora Picornell, però vaig presenciar el seu comiat. Va dir, compañeras, no me dan la libertad, me llevan a la tapia. Quantes corrien les hores a la presó? No, i allò eren les llargues nits a Can Sales. Cantàvem el cara al sol, i 3 vegades en el dia. Ai, saps què? De vegades, molt fluixet, li canviaven la lletra. Ah, sí? Sí. I què hi dèieu? Vol veure? Sí. Ara com mostrarem amb aquesta jove. Salí. Cara al sol con la camisa roja, el puño en alto y el fusil. Volverán los soldados de Francia a conquistar Madrid. Caerán Madrid, Barcelona, caerán Ciutat, Tarragona. I vinc que se va destapar son bòlit. El capellà diu, autoria, voy a coger una ametralladora y quedaréis todas arrasadas. I doncs així passàvem el temps. Dormíem en terra amb un matalasset de soldat. No llegàvem prest a arribar a Espanya. Et trobaves amb una carcellera a arribar a Espanya. I pensa tu, i mos rentàvem com podíem, fins que hi va haver una inspecció i mos instal·laren dutxes d'aigua freda a l'aire lliure. Però quin fred? Sí, no hi havia aigua calenta, senyora. No.
Per com viuren les monges? N'has de saber. Son Miquela revisava les cartes i si n'hi llegia qualcuna que no li agradava, la rompia, o si trobava que qualcuna era massa llarga, la llevava en dos i me'n feia triar. Jo sempre triava la part de dalt, perquè és allà on més o menys els familiars expliquen com se troben. Hi havia xinxes i paparres per tot, i si no anaves alerta, te'n trobaves qualcuna que anava dins el plat, que havia caigut del sostre. I pensa, les de la cuina eren unes brutes, mos rifaven a les verdures i mos pistaven soli, o les verdures, o les patates. Els dilluns, fideus. Dimarts, mongetes. Dimecres, plat únic. Un menjar que... Un altre dia va venir una de les monges i diu, ¿quién quiere ir al médico? Va dir, cago en dinar jo. I el metge va resultar Sant Enrique Moral, de Cartagena, que havia tingut consulta consell i jo el coneixia. I quan me va veure em diu, ¿pero tú qué haces aquí? Mira, te voy a dar de baja de todo, nada de rancho. I clar, jo no és que fos triada, però jo la veritat és que aquell dematí em preníem aquella llet de garrova, no és que fos dolenta, però aquí no feia un mal, aquí jo passava molta pena. Estàs bé? Sí. Vols seguir? Sí. A partir d'aquell dia ja va estar. Jo me preparava jo mateixa el menjar que havien de dinar. Sí, me preparava el menjar que m'havien de fer nostre. Sí. Quan les altres s'entenien, jo parlava patates, me deien pisque. Sí, les forasteres me deien pisque. Pisque, no tires les mondes. No passei pena. I jo els hi bollia i els hi trempava amb un poquet d'oli. Pobretes. Sí, van passar un fum. I a veure, i de la Matilde què en sabeu vos? Ai, la Matilde era una dona que tenia boca i no parlava, la més educada del món. No se mesclava molt amb les altres preses, no? Ella era advocada, no estava batiada ni casada i tenia una filla. Sí. Jo llavors es veia que Sor Úrsula i don Valentín Herrero i les catequistes la volien fer cristiana fort i no te moris, perquè a Matilde la castigaven. La tingueren tancada un mes, només amb pa i aigua i una moixina per fer necessitats. I clar, i ella esgotada per tot el que li havien fet passar, a la fi va acceptar rebre els sacraments i acordaren que els hi donarien tots. Au, el mateix dia. Quin dia? Sí, el dia de la Mercè, patrona de les presons. A aquella hora baixa, fins i tot, escolta, va venir el bisbe i un home disposat a fer els papers d'espòs de la Matilde en la celebració del matrimoni. Ja diràs tu quin cuento. A la Matilde se la veia neguitosa i Sor Úrsula va observar que s'enduia les mans a la cara com si estava marejada. La va enviar a la enfermería. Le va a decir que te pongan una inyección de aceite alcanforado. I va pensar, ella va a pujar a l'esterrat i patapum. Sí, se va tirar allà on hi havia els soldats que feien guàrdia. La pujaren morta, sense un cop ni mica de sang. Però les monges estaven negres i només veies don Valentín Herrero passejant amunt i avall. Però així no la batiaren. Veiet si la batiaren. La batiaren, ella va caure, però la pobra no va morir a l'acte. Inconscient encara va durar 40 minuts i durant aquell temps don Valentín Herrero la va batiar amb això que se diu in articulo mortis. Què vol dir? En contra de la seva voluntat? De la seva voluntat, sí senyora. Vine a veure, que mostraré cal de Déu. Me diu. Això és Matilde, i això és don Valentina. Li diu, Matilde, si vols la batiada, estreny ben fort el puny.
Però no va ser ella que va estranyar, va ser ell que per davall li va estranyar i diu, au vos, com que vols batiada Matilde, au, yo te bautizo en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, i ho batiada, que em diràs tu. Però en el parte de funció diu que va morir d'un atac d'epilèpsia. Ja ho veus, quines mentides. La van enterrar a Palma, a una tomba com si fos cristiana. Em van veure de grosses, a Francesca. Palma de Mallorca, febrero de 1941. Carmencilla, chiquinina. Las guerras, las injusticias y el hambre azotan a millones de personas y los niños son las víctimas inocentes, los más indefensos y vulnerables de todo el horror desencadenado. Carmencilla querida, chiquinina de mi corazón, cuánto me alegra que estés bien y contenta. El hecho que tú hayas tenido suerte y que te rodeen personas que te quieren tanto y que se ocupen de ti, no debe hacerte ser egoísta y olvidar a los niños que han tenido menos suerte que tú. Piensa en ellos y no olvides sobre todo a los que la guerra ha dejado sin padres. Estos son los más desgraciados y los que merecen nuestra mayor atención. Creo que no olvidarás y quisiera que todos los días hicieras algo por ellos. Esto no es sentimentalismo ni caridad. Es sencillamente tu obligación. Muchos besos y muchos abrazos. Tu madre, Matilde. L'any 2005, les monges de la Caritat varen rebre el Premi Príncep d'Astúries per la Concòrdia. En el seu discurs d'agraïment, Sor Evelyn Frank, superiora de la congregació, exposà: vivir la solidaridad compromete a ir más allá y más lejos en la defensa de la vida, a veces amenazada en su integridad a causa del egoísmo de unos pocos. Varen ser tantes i es sap tan poc d'elles. Antònia i Maria Pasqual, les Roges d'Esmolinar. Aurora Picornell, Catalina Vic, Francesca Llopis, Isabel Coll, Francesca Pisà, Antònia Noguera, Llibertat Mulet, Catalina i Jan Marquès. Matilde Landa, Purificación Manzanares, Catalina Massutí, estretes, brutes, malnutrides, de Mallorca o de fora, de bona família, pageses, amb o sense motiu passaren llargues nits a Cansales. jo som estat i seré liberal en tota cosa. Si vos molesta feinosa, si vos molesta feinosa, digueu-m'ho i me n'aniré. Dones que no teniu mai en els fills d'au figues seques. Això són ses papeletes que vos donaren ses dretes quan anàreu a votar. I Espanya ens ha volgut fer oblidar, no debades. El feixisme a Alemanya, el nacionalsocialisme de Hitler, va durar de 1933 a 1945. Va durar 12 anys. El feixisme a Itàlia, el feixisme de Benito Mussolini, va durar 21 anys. El feixisme a Romania, amb la Guàrdia de Ferro d'Antonescu, va durar de 1940 a 1945. Va durar 5 anys. El feixisme a Bulgària, amb el propi rei Boris III, va durar de 1935 al 44, 9 anys a Bulgària. Suècia, Irlanda i Suïssa no tingueren feixisme i es mantingueren neutrals durant la guerra. A Bèlgica, el racisme filonazi va durar el mateix que la col·laboració amb els alemanys durant la guerra, 5 anys. Finlàndia, Estònia, Letònia i Polònia no tingueren un govern plenament feixista. El feixisme a Grècia, amb el general Yanis Metaxas i la seva tercera civilització hel·lènica, durà de 1936 a 1941, 5 anys. I Anglaterra no ha tingut mai un sistema feixista en el seu govern. A Hongria, amb Ferenc Salassi i el seu partit de la Creu Fletxada, durà un anyet, tan sols. Noruega i França, igual que Holanda i Bèlgica, 5 anys, que degut a l'ocupació tingueren un govern col·laboracionista, un petit tas de feixisme per veure si els podia interessar o no.
El feixisme a Espanya va durar de 1939 a 1975, quasi 40 anys. Llavors, els que havien estat artífecs, ideòlegs i de més col·laboradors del règim varen tornar demòcrates i abogaren per la llibertat. I a Espanya ens han volgut fer oblidar. I a Espanya ens han volgut fer oblidar. I a Espanya ens han volgut... A Alemanya tenen tanta vergonya del que feren a l'Holocaust que ensenyen als turistes els camps de concentració perquè no es torni a repetir la història. I qui ensenya aquí la presó de Can Sales amb més de 1.000 preses? I la de Ventas, on no podien tancar les portes perquè hi havia més de 10.000 recloses? I les altres presons d'Espanya? I qui explica la història de Matilde Landa? Ensenyen això a les escoles? Qui ensenya la història dels vençuts? Qui ensenya la història d'aquelles que van passar les llargues nits de Can Sales? A ciutat de Mallorca hi ha una presó, la vida mia. Hi ha una presó, la vida mia, la vida meva. S'esqueixa la calma que cobreix la nit, fonent son reialme, pau de l'esperit, un crit. El pres es desperta, cor glaçat d'espant, la pupil·la oberta, l'esguard vigilant, mostrant. Ràpid l'incorpora un impuls estrany que present de fora del traïdor parany, el dany. L'orella fretura, el detall més lleu. El cor es detura, un calfred de neu, el treu. Quan el clam s'apropa, ja es va destriant, per la sang i la vida del pres va clamant, bramant. A més de 100.000 presos tancats sense raó, la vida mia. Tancats sense raó, la vida mia, la vida meva. Demana la testa del qui és impotent, toia d'una festa on sang innocent, bevent, el foll cavernari s'adolla amb anel, son instint primari, barreja de fel i gel, i el crit es transforma en un bèl·lic cant, d'histèrica forma, de ritme vibrant, un cant amb gest salvatge, d'Itàlia importat, d'estúpid llenguatge, de verb manllevat i orat. La clamor s'afona, del tremor de llaus, s'apaivaga l'ona. Tornen els llops blaus, els caus. La cançó somorta, finit de l'estol. El pres es conforta. Ha acabat el dol i el dol. Beguent un glopet d'aigua, menjant un rovegó, la vida mia. Menjant un rovegó, la vida mia, la vida meva. Demà serà dissabte, mos mataran a tots, la vida mia.